Les Islas de Vesprada i comença a fer-se de nit en Ontinyent. I és que estem en hivern. Des de ja fa uns quants anys és molt fàcil ir per les nits en la bici perquè tenim bones llums. Per això en el vídeo d'avui vos proposa que fem una ullada als diferents tipus de llum, tant diurna com nocturna, i als xalecos que podem portar per a fer-nos veure i per a tindre una eixida segura. Així que llums traseres, llums davanteres i xalecos per a fer-nos veure per les nits. Dins vídeo! Pel que fa a les llums, podem distingir fonamentalment tres grups. El primer grup seria la llum diurna, delantera. Aquesta llum aniria davant i sobretot ens va molt bé quan ens trobem en situació com ara, per exemple, en hivern, que hi ha anticicló, en situacions de boira. O també quan s'està a punt de fer de nit. O, per exemple, tenim el sol a l'esquena i bueno, els dona de cara als conductors. Aleshores, per a que ens vegin, esta llum va molt bé. Val? En aquest cas, esta és de la marca Between, però hi ha moltíssimes altres. Val? Jo normalment la poso en intermitent. En este cas, esta llum també la gaste com a llum de reserva quan és de nit, perquè també té altres modes, com per exemple el mode nocturn, llum fixa o intermitent. Després també tenim el segon grup, que és la llum trasera, diurna i nocturna. En aquest cas, per a mi la millor és la Bontrager Flare, encara que hi ha altres, però bueno, sobretot jo crec que aquesta llum marca la diferència de dia, perquè de dia des de lluny es veu moltíssim. A més és molt xivotiva, molt lleugera, i la durada de la bateria per una eixida llarga de 5, 6, fins i tot 8 hores, si està plena, doncs ens arriba. La veritat és que fa moltíssima llum. I per últim, el tercer grup de llums, la típica llum davantera per eixir de nit. Val? Esta també la podem utilitzar de dia, però jo sobretot la utilitzo de nit perquè sí que és més pesada, porta una bateria i bueno, té diferents colors. Durada segons la intensitat, entre 3 hores la màxima intensitat de llum i 4-5 hores la intensitat mitjana. Pel que fa a preus, dir-vos que bueno, la més barata evidentment és la Between, 7,5 €, la Bontrager està al voltant dels 54 € i bueno, la llum davantera en bateria doncs, sobre uns 60 €, varia molt segons les marques, però bueno, encara que sigui una miqueta car, la veritat és que és una inversió en seguretat que és super important. Per a mi és fonamental, sobretot de nit, però també de dia, la llum trasera molt important per a fer-nos veure. Bé, un altre dels elements molt importants, sobretot quan hi sim de nit, de cara a la seguretat, és el xaleco reflectant. Hi ha el típic xaleco reflectant que porten els cotxes, però a mi m'agrada particularment estos que són superreflectants, que tot el xaleco en si reflexa. En aquest cas, jo vaig comprar el de la marca Provis, que la veritat és que està molt bé, i sí que es nota molt quan vas per la carretera de nit i els cotxes tiren la llum, sí que es nota moltíssim que guarden molt més la distància de seguretat perquè es veu molt més. Ara vos faig una prova de conforme es veu. És completament ja de nit i anem a fer la prova de la llum davantera de la bici. Val? Com vos dia, la llum davantera té tres modes. Este que és el mode més potent. Este segon, que és una miqueta menys potent, però que és el que habitualment utilitza perquè il·lumina suficient. I després, l'últim, és el destello. I per acabar el vídeo anem a veure com es veu la llum trasera en diferents distàncies. En aquest cas podeu veure que són 20 metres.
En este cas, la distància que tenim ara és de 50 metres. I per últim, la distància que tenim ara és de 100 metres. Com podeu veure, es veu perfectament i això que estem en una pista d'atletisme i està il·luminada. Imagineu-vos de nit en la carretera, encara es veuria molt millor. I no res, això ha sigut el vídeo d'avui. Si us ha agradat, doneu-li el like i subscriu-vos al canal. Fins al pròxim vídeo!